Intento una resposta directa a la pregunta que ens acabem de fer. Em sembla que el fet de defensar l'autonomia i l'autodeterminació no és només una qüestió emocional. Em sembla que defensar l'autonomia i l'autodeterminació és també una qüestió intel·lectual, igual que la defensa de la llibertat, de la igualtat, de la fraternitat, com a valors republicans i valors de la democràcia. Per tant, no només compartim una plataforma emocional, compartim també una plataforma ideològica, compromesa amb els valors essencials de la democràcia. De la democràcia en un sentit occidental. Més enllà d'això, aquests valors emocionals i intel·lectuals es concreten en la defensa no només de la democràcia, sinó també d'altres elements, com per exemple la justícia social, la igualtat d'oportunitats. I em sembla que tots aquests elements contribueixen a dibuixar la ideologia que conjuntament defensem tots els membres de l'ALE.